A les 7 de la tarda procedim a fer el sorteig del concurs de Sant Jordi. Per Sant Jordi endevinem paraules. Hem tingut 260 participacions, 28 de les quals tenien alguna mena d'errada i per tant les hem separat. La resta de butlletes són totes aquí dins d'aquesta urna i ara procedirem a remenar una mica i a treure la butlleta guanyadora. Aquí tenim la butlleta guanyadora. La guanyadora és Iris Carrera Lago. Enhorabona, ens posarem ara en contacte amb tu per quedar pel lliurament que hem de fer demà del premi. Enhorabona novament.